Empordàlia és la unió de petits agricultors que porta moltes generacions treballant la terra i tenim la gran sort que estem distribuïts per tot el territori d'Empordà, des de la costa fins a la zona més interior. Som un territori molt petit, però estem rodejats de 3 parcs naturals, que són el Parc Natural de l'Albera, que és el que tenim aquí darrere, llavors tenim el Parc Natural del Cap de Creus i els aiguamolls. Arrel de tot això, fa uns anys vam tenir la idea de treure una línia nova de vins que reten homenatge a aquests 3 paratges, tots monovarietals de garnatxa. Tenim el Mabre, que és el que ret homenatge al Parc del Cap de Creus, que és de garnatxa blanca, el Rosat, que és el Daina, que ret homenatge al Parc dels Aiguamolls, i el Negre, que és el que us presentarem avui, que és el Passerell, que ret homenatge al parc que tenim aquí darrere, que és el de l'Albera. El Passerell és un vi que té, com veureu, té aromes de fruits morats, de fruits vermells. El pas per bota també li dona un toc especiat, a pebre, i és un vi molt fàcil de prendre, amb un taní molt rodó, molt fàcil. És un vi ideal per prendre copes, per prendre tapes i per gaudir amb la família i els amics i amb nosaltres, com vulgueu.